Estem a la fira. Estem a la fira. Hola. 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 Sí, el Mauro, te'n recordes? Mauro. Paco, Paco. Paco, Paco, Paco. Anem a parlar en català, va. Anem a parlar en català com s'ha de parlar, sí. Sí, com s'ha de parlar, bé. Doncs res. Els monicons enjaulats. Enjaulats. Som gais, sexualitzamos. Pues res. Procedim a anar a Delinqui. A què Delinqui? A Delinqui, a robar. Catalunya. Queda poc de temps. El Saltamontes. La tòmbola a Catalunya. Bueno, portaveu? Qual és?